Tras la reunión de la Mesa Interdepartamental para la Prevención y Actuación frente a la COVID-19, el presidente de la Generalitat Valenciana, Chimo Puig, ha anunciado nuevas medidas restrictivas para el periodo navideño con el fin de proteger la salud de la población. La restricción de entrar y salir al territorio de la Comunidad Valenciana seguirá vigente hasta el 15 de enero y no habrá excepciones. Només podran entrar a la Comunitat Valenciana aquelles persones que tornen al seu lloc de residència habitual. Per tant, no es permet el desplaçament al lloc de residència habitual de familiars ni de persones pròximes. El Consell restringe a 6 el número màxim de persones en reunions socials i familiars, tant en espais públics com privats, sense excepcions per Nadal ni per cap altre motiu. 6 persones serà sempre el màxim i en els dies de Nadal a més amb la condició afegida de que no se superen els dos grups de convivència. També s'incrementa la restricció a la mobilitat nocturna, limitant-se la circulació entre les 11 de la nit i les 6 de la mañana. La nit del 24 i 31 de desembre que es podrà circular fins a les 12 de la mitjanit. Además, Chimopuch ha asegurado que la comunidad ya está preparada para recibir, almacenar, distribuir y administrar hasta 600.000 dosis de vacuna Pfizer contra la COVID-19.